Després d'ajornar-se en un parell d'ocasions el concert per la pandèmia, finalment el fantàstic món de Chet Baker s'ha pogut sentir a la Seu d'Urgell. El concert ha estat un homenatge al trompetista i cantant nord-americà Chet Baker. Aquest és un dels artistes meus preferits, per tant em fa molta il·lusió poder-lo presentar i interpretar aquí a la Seu d'Urgell, i per tant crec que sortirà molta emotivitat, sortirà realment tot l'afecte que tots els músics li tenim a aquest gran personatge, estrella de la història del jazz, Chet Baker. El músic no va ser prolífic a nivell de compositor, aleshores el que mirem és de donar la nostra òptica de temes que ell va tocar al llarg de la seva carrera i li donem una òptica personal i diferent, no? Aquesta és una mica la idea, no? Actualitzar-ho i donar la nostra revisió de l'obra de Chet Baker. Amb un estil íntim, elegant i seductor, Anthus és una de les millors veus masculines del jazz actual. El cantant ha estat acompanyat per un quartet català. Ho farem amb músics de primera aquí a Catalunya, com són, per exemple, el Pol Omedes a la trompeta, el Néstor Jiménez al piano, el Manel Fortià al contrabaix i l'Andreu Moreno a la bateria. I la veritat que Chet Baker és un ídol per nosaltres i la veritat que la connexió és brillant i ens ho passem molt i molt bé. La cançó més emotiva del repertori per al vocalista és Funny Valentine. És un clàssic del jazz, tothom se'l coneix, i Chet Baker va fer una interpretació extraordinària. A més és la peça amb la qual vaig conèixer el Chet Baker, per tant aquesta nit em farà especialment il·lusió poder interpretar aquesta peça. El concert s'emmarca a la programació cultural de la capital alturgellenca del primer semestre de l'any.